catalans Raimon. Fou creada a l'octubre de 1959 i encara a dia d'avui és una de les cançons més sonades al panorama musical dels cantautors en català. Ha estat traduïda a diversos idiomes i segueix plenament vigent, ja que es tracta d'una cançó pacifista, internacionalista i que instiga a la llibertat, considerada sense dubte com una part de la banda sonora del procés de transició. Aquest títol i el seu autor Raimon, vinculats al grup de Els 16 Jutges, va ser un dels precursors del moviment de la nova cançó, juntament com altres coneguts com Maria del Mar Bonet, Lluís Llach o Joan Manuel Serrat, i molts altres que van contribuir a l'exaltació de la cultura i la llengua catalana. Per tots vostès, el vent del cantant de Xàtiva, Raimon. Thank you.